Durant tot l'any 2016 hem estat celebrant el cinquantenari de l'entitat. Això va ser perquè doncs, el 28 de desembre del 66 es va fundar aquesta entitat, que està molt arrelada al poble. Pel club era un motiu de molta importància aquest cinquantenari, i aleshores doncs, per celebrar-ho vam fer moltíssims actes. Vam fer com 17 actes. Això doncs, va cobrar molta importància, li vam donar molta activitat al club durant tot aquest any, i vam considerar que celebrar un cinquantenari una entitat esportiva del poble doncs, era motiu doncs, de presentar-nos als Premis Ciutat de Sant Cugat. Demanar aquests premis, d'alguna manera, és perquè de qualsevol entitat esportiva que té capacitat per subsistir durant 50 anys, créixer, donar servei a tanta gent de Sant Cugat, del poble, que aprèn, a més és un club molt familiar i fa que els fills aprenen aquí a fer esport, creixen, es formen, i que és al final l'objectiu d'una entitat com la nostra, i poder haver aguantat durant 50 anys i amb solidesa per estar tot el, doncs 50 anys més, doncs això té molta importància. No? I també és bo que el poble ho sàpiga i ho conegui, i també per esperar altres entitats a treballar i créixer pel poble. No? Al final serà la cirereta del pastís. Podríem dir que mira, ens presentem, i si mira, només el fet d'estar allà ja ho trobem maco, ja creiem que estem fent ciutat, que ens estem donant a conèixer el poble i que estem compartint doncs, la nostra vida social del club i les nostres activitats amb la ciutadania. Al final, durant el cinquantenari vam fer molts actes que eren compartits amb el poble, ja sigui la Festa Major o amb les entitats culturals de la ciutat, i bé, doncs és una manera més de compartir tota aquesta experiència del cinquantenari doncs, amb el poble.